Senyors, un capau! Arrenquem aquesta marató des del Museu Nacional d'Art de Catalunya. I can see clearly now the rain is gone. A veure, que passi el primer. I can see all obstacles in my way. On surt això? Fins ara. Déu, guapíssima. D'on poses tu qui neus, aquesta banda? No, al revés. Tants anys fent tele i encara no ho sabem, eh? Que en el vídeo no se'ls veurà. Començo per allà, eh? Espera, puta dinada, eh? Tot donaré per la marató, tot! És el que té la marató, que quan comença ja està tot en marxa. Aquí. De ruega, enllaça, que se ponga. Ah, ah, ah. Vale. Les ulleres brutes. Tercera. No ens en sortirem, si no ens en sortirem.